Bon dia als nostres oients, benvinguts a la 33a tertúlia d'Esport 99, una tertúlia esportiva feta per gent de la generació de 1999. Bon dia, Pau. Bon dia. Iker. Bon dia. Lluís. Bon dia. Pol. Bon dia. Molt bé, si us sembla començarem parlant del partit del Barça contra el Paris Saint-Germain de la darrera setmana. M'agrada molt el partit. Sincerament vaig veure l'equip que va millor, que aquest aquí cada vegada ha provat més títols. O sigui, estem seguint una bona línia i bé, vaig veure que el PSG va oferir menys del que esperava per l'equip que té, per la plantilla. Sí, jo en el moment que vaig escoltar l'alineació, en primera instància vaig pensar que Luis Enrique estava boig per l'alineació que havia fet, però bé, el plantejament li va sortir bé i el Barça va fer un partit molt atrevit, tot i que en alguns moments el PSG va atacar i el Barça amb la defensa de 3 va patir. Sí, sempre quan es guanya 3-1 es queda líder del grup, sempre es poden dir coses molt bones, però també m'agradaria destacar algunes jugades respecte a com que es va sortir en defensa de 3 i es va patir de vegades en defensa, el gol va ser Ibrahimovic rebent sol i Matuidi la veritat és que va fer molt de mal per la banda. A veure, 3-1 al Paris Saint-Germain. A veure, el París, com ja hem dit molts cops a altres tertúlies, és un candidat a guanyar la Champions i crec que molta gent no està valorant prou aquest partit i critiquen més que valorar guanyar un equip tan fort i quan jugaven els dos la primera posició. I respecte al que ha dit el Luis Enrique, em va agradar molt perquè portàvem molts anys amb el 4-3-3 que no es modificava mai i està bé que l'entrenador provi coses noves. Però no era un partit per provar-lo, justament. Era el dia d'Espanyol sí. Jo crec que sí que era un partit per provar. S'ha de sorprendre. Tot i que el PSG el Barça havia de guanyar sí o sí perquè al primer grup no hi havia res a perdre i jo crec que sortim amb una defensa de 3 va ser molt atrevit per part de Luis Enrique. A mi em sembla que les declaracions de Laurent Blanc, l'entrenador del PSG, dient que l'alineació del Barça havia sorprès més al Barça propi que al PSG, la veritat és que després no es va veure en el camp perquè va ser un 3-1 i el Barça quan va sortir guanyant la segona part va ser un monòleg. Sí, i també destacaria del partit la tripleta de davanters, Messi, Neymar, Suárez, que possiblement amb la millor defensa central jo crec que podria ser del món van fer un partit notable. El que van dir és que Pedro va jugar en la posició que Luis Enrique hauria dissenyat per Cuadrado a la pretemporada. En una posició del terreny de joc on Cuadrado juga i Pedro crec que va estar a l'alçada, ho va fer prou bé. Sacrificat en defensa, sí. El que no s'acaba de trobar còmode quan juga el Mascherano al mig del camp és Busquets, que en alguns moments jo vaig trobar com perdut en la seva posició dins del camp. En canvi, Mascherano va fer un partit molt bo. I Mascherano Va perdre Ibrahimovic, o sigui, no va seguir bé en el gol, Ibrahimovic, però... Mascherano que va fer 65 de 67 passades correctes i va fer un partidàs. I a mi també m'agradaria dir que sort que el Barça no va fitxar David Luiz, perquè la veritat és que entre el Mundial que va fer i els partits que se li han vist aquesta temporada, crec que Thiago Silva és molt millor. Doncs jo amb això no estic d'acord perquè David Luiz precisament va ser el central que va treure més pilotes, sobretot amb el joc aeri. Amb la volta de Messi, David Luiz, fa una cagada impressionant, Jo és que ho deia més pel tema de que ha vingut aquí i jo parlava més pel tema del Mundial de Brasil, que la veritat és que quan Brasil va començar a jugar fases definitives se'l va veure molt fluix. I parlant del Brasil, precisament el que no entenc com no va poder anar al Mundial va ser Lucas Moura, que jo crec que va ser el que va jugar el millor jugador del PSG. Mathieu encara no sé on està Lucas Moura. Molt bé, perfecte. I pel que fa a la resta de partits, què destacaríeu? En referència al partit de Madrid, voldria destacar que el resultat va ser inclús una mica baix pel rival que era, un equip de Bulgària una mica desconegut, però el que sí va ser una mica típic va ser que el reloj marqués i que el jove Álvaro Medrano es va debutar i va marcar un bon gol, que és un jugador que realment té molt de futur. A mi m'agradaria destacar dos equips que jugaven tot a casa i van acabar eliminats. La Roma, que ja es preveia un partidàs i crec que va decepcionar bastant perquè el City amb un 0-2 la va passar per sobre, i el Liverpool, que havia de guanyar, no li valia l'empat i va ser un partit molt fluix, que es va veure que l'ànima de l'equip només era Gerrard i va acabar empatant i eliminat.
Jo parlaria més en general, crec que han passat els millors i s'esperen uns vuitens de final molt atractius amb grans com el Bayern i el Chelsea, que crec que són els dos màxims aspirants a guanyar, i els Barça, PSG, crec que ho té tot, els vuitens. Hi ha un partit que destacaria, però que no va tenir molta transcendència en la classificació d'equip, per no dir gens de transcendència, va ser l'Arsenal-Galatasaray, la golejada que va fer l'equip anglès, i jo crec que ara mateix la Champions arriba en un gran moment. Bueno, el Galatasaray aquest any hi ha una autèntica excepció, o sigui que no pot dir que el Galatasaray que s'ha vist aquest any no té res a veure amb aquell que va eliminar la Juventus l'any passat. I la Juve que ha jugat amb molt de foc, perquè vaig veure el partit i se la juga molt aguantant el resultat, perquè l'Atlético, com fa molts cops, podria haver marcat cap al final del partit amb una jugada de pelota parada perfectament. Amb la victòria de l'Olympiacos 4-2 al Maribor, un gol de qualsevol dels dos equips eliminava el que perdia en el partit de Juventus-Atlético. L'Atlético no estava... L'Atlético no estava eliminat, eh? No. Un gol de l'Atlético eliminat. Jo que no entenc és que si jugaven passar primers de grup, que s'ho jugaven, no? No entenc perquè la Juve es va tirar tot enrere a la segona part. Ja anava bé. I el Mónaco, que passa com a primer, bastant sorprenent. 4 gols a favor. O sigui, va marcar només 4 gols i va passar com a primer. El Malmo n'ha marcat també 4 i ha quedat últim de grup, així com a dada. És bastant sorprenent. Sí. Perfecte, ja per tancar el tema de la Champions, el proper dilluns es fa el sorteig de vuitens de final. Quin rival voldríeu pel Barça i per què? Doncs a mi m'agradaria el Bayer Leverkusen, ja que és un equip que m'agrada com juga i realment crec que el Barça té armes per guanyar-lo i crec que es podrien veure 2 bons partits i que el Barça podria passar de grup, o sigui, de l'eliminatòria. Si responc a quin partit m'agradaria que hi hagués a nivell de facilitat pel Barça, o bé el Bayer Leverkusen, com ha dit ell, o el Schalke 04, que són equips que crec que són molt assequibles, però per interès futbolístic jo crec que seria un molt bon partit, un Barça-Manchester City o un Barça-Arsenal. Crec que serien partits de l'interès. A mi m'agradaria Barça-Juve, que és un partit que diria que fa anys que no es veu, i la Juve és un equip que m'agrada molt i que, tot i que és difícil, el Barça crec que és superior. I si no, també m'agradaria molt l'Arsenal, com has dit tu, perquè per l'estil de joc que és semblant, crec que es veurien molts gols i seria un partit bonic. Jo de cara a l'espectacle m'agradaria un Barça-Arsenal també, perquè, com has dit, els dos equips tenen una filosofia de joc semblant i tornaríem a veure Alexis Sánchez al Camp Nou, i per rival més fàcil jo crec que seria el Basilea, que jo crec que és del sorteig el rival més fàcil que pot tocar. Hi ha un rival trampa que és el Shakhtar Donetsk, que pot ser el més fàcil. El desplaçament ja és una contra molt forta a Ucraïna avui en dia, i després té l'Italiano, que s'ha sortit en aquesta fase de grups. Que ha fet 2 hat-tricks. Molts gols, de moment Pichichi. Molt bé, perfecte. Si us sembla bé, fem extensió a aquests pronòstics o a aquests desitjos als nostres oients i poden participar també a la pàgina d'Esport 99 de Facebook. Canviant de tema, el cas Montoya, que s'ha destapat aquesta setmana. Vosaltres vendríeu a Montoya? A mi és un tema que realment em desconcentra bastant, perquè Montoya, els partits que ha jugat, jo trobo que ha jugat a bon nivell i a mi m'agrada personalment. Jo no sé si és un tema extraesportiu o és un tema de que Montoya no està jugant els resultats, no està jugant amb els resultats esperats, però bé, si no ha de jugar, millor que se'l traspassin. A veure, jo crec que l'hauríem de vendre o almenys cedir, perquè és un jugador que no està jugant i mereix l'oportunitat d'anar a un altre equip, però ara, si finalment el Barça no pot fitxar durant 2 anys, crec que no ens podem permetre el luxe de vendre'l, perquè o bé l'any que ve marxar el Messi no renova i ens quedem amb Douglas, que no pot ser, o pot passar qualsevol cosa, potser a finals d'any Luis Enrique no segueix entrenant, ve un nou entrenador que sí que compta amb Montoya, i tal com està la situació, que no es pot anar a mercat, crec que no se'l pot prendre. Sí, el problema és esportiu i és que no dona la talla o que realment la gent li passa, a l'altre jugador li passen per sobre,
jo me'l quedaria per l'únic fet d'això de no poder fitxar. Si el problema és extraesportiu i porta una mena de mal roll que no s'entén bé amb algun jugador o amb l'entrenador, és obvi que s'ha de vendre. Home, jo entenc que els culers vulguin que es quedin perquè realment podríem dir que no tenim un recanvi, un substitut, però entenc perfectament el jugador i si no juga comprenc perfectament. Ell és el primer que vol Jo el marxar. que no entenc és que si Luis Enrique ve confiat amb ell i amb el Barça B i fins i tot el va voler per la Roma perquè ara no el fa jugar. A mi m'ha sorprès molt, sincerament. Crec que el més probable és que hagi passat alguna extraesportiu i, bueno... Segurament ho sabrà. Bueno, el que està clar és que Montoya futbolísticament és bastant millor que Douglas. I Montoya ha jugat partits Encara no importants. està a l'Uber. Però els partits que l'he vist realment m'ha semblat Montoya és un jugador que ha debutat amb la selecció absoluta, Sí. havia jugat partits importants amb el Barça, i és molt raro que de cop no pugui I a la jugar. sub-21 era titular de Carvajal. Sí, la sub-21 que no ha anat gaire bé, la veritat. I jo crec que, és col·legium, si m'equivoco, però crec que Montoya només ha jugat contra el Atlètic de Bilbao i no ha jugat cap més partit. La veritat és que no se l'ha pogut veure molt. O vendre amb opció compra seria una altra alternativa. Molt bé, perfecte. Anem a l'esport. Liga Endesa. Bueno, aquest cap de setmana, parlant així com sempre fem de l'equip de Badalona, la Penya, que juga al camp del Guipúscoa. Si guanyés crec que la Copa diríem que ja està bastant assegurada, però guanyant aquest partit ja es podria sentenciar bastant. Sembla un tòpic parlar de que cap partit és fàcil això, però realment el Guipúscoa ha guanyat 3 partits dels 10 que ha jugat Va i guanyar el bàsquet la setmana. els únics 3 partits que ha jugat han sigut els 3 de casa i els 3 seguits, així que realment és un mal moment per enfrontar-se a ells. Sí, és un rival que priorament pot semblar fàcil, però és a camp contrari i tal com va passar amb Moraván Andorra és un partit que pot ser difícil. Sí, ja com ha dit el Pau, això pot semblar un partit molt fàcil, però la Penya amb cuidado i tornant una mica al que seria la jornada passada, comentant una mica, destacaria la jornada una mica típica, podríem dir, perquè va perdre el Madrid i el Barça. A Madrid en un camp assequible com és Estudiantes, però un derbi que sempre és difícil. I el Barça aquesta jornada té un partit molt complicat contra el CAI Zaragoza que li podria fer igual a El Barça ve de perdre l'Eurolliga contra el Fenerbahçe. I el I amb les lesions de Navarro i Abrines. I el Barça, que tot si el Madrid és sorprenent que vagi a perdre, el Barça en un camp com el del Bàsquet Sevilla, a Gasol d'abans, que realment és un equip que ha començat la temporada molt malament per lo que era, es va trobar amb un jugador, no recordo el nom, Nan Gómez amb 29 punts i 40 de valoracions. Brutal, i es va trobar la cara i no va poder fer res per lluitar-lo. Molt bé, entrem ja en el temps de la càpsula esportiva. Avui farem una càpsula especial on col·laboraran i parlaran els 4 tertulians i ens referirem als últims casos de violència en els camps de futbol que malauradament són notícia aquests darrers dies. La càpsula esportiva d'Esport 99. Jo condemnaria, òbviament, els accidents de fa 2 setmanes al costat del camp de l'Atlètic i el que no em va agradar molt és que els critiqués l'expresident del Deportivo per anar al funeral de Jimmy, l'aficionat mort, i referent als incidents de fa 2 dies al Camp Nou, s'ha dit que els agressors anaven cantant Visca Barça i anaven amb samarreta, així que s'ha de donar bastanta importància a aquest incident perquè és d'ultres, és de tots els nois. Sobre l'incident de l'Atlètic de Madrid de fa 2 setmanes, crec que la resposta de l'Atlètic de Madrid va ser lenta però adequada, fer fora el Frente Atlético i ara prohibir tota la simbologia que té. El Deportivo, la veritat és que l'aficionat mort quasi està passant més... Sembla que hagi sigut més culpa seva que no de la gent que el va matar, perquè sí és veritat que aquell aficionat no passava per allà innocent, però realment és un crim i s'ha de jutjar. I sobre aquest apunyalament al Barça PSG, jo no he llegit gaires ni vist gaires proves, així que em reservaré l'opinió. Sí, jo del que va passar fa 2 setmanes voldria dir que l'actuació que ha tingut la federació, que a vegades no acaba El Villar. sí,
que han dit, bueno, s'han ficat molt forts en eliminar tots aquests grups dels estadis, fins i tot avisant que si no col·laboren els clubs poden haver-hi descensos de categories. I bueno, a veure si hi ha millores de seguretat per impedir aquesta gent que no afavoreix l'ambient del futbol, que hauria de ser per això, per gaudir de futbol i res més. Sí, jo crec que el tema de la violència en el futbol lamentablement és patètic, però jo crec que s'ha portat d'un extrem a un altre. Ara fins i tot diuen de fer fora aficionats per insultar, i jo crec que en qualsevol jugada en què l'àrbit piti una cosa en què l'aficionat no estigui d'acord se li pot escapar un insult però sense cap transcendència. Una altra I cosa jo crec que sobre aquest tema s'està exagerant. Una altra cosa és si, per exemple, el que van fer els aficionats del Madrid, insultar Messi mentre Messi en aquell partit no va tenir cap presència. El dels insults és el que volen prohibir insults massivament, o sigui que un grup elevat de persones cantin un insult junts. Ara, si un aficionat fa el típic comentari de burro a l'àrbit o així, evidentment no se l'expulsarà de l'estadi. Realment, si els diuen al Camp Nou, les vegades que he vist un partit per la televisió ho he anat, un insult en massa, en coro, un insult que portés una paraula malsonant dintre, jo no l'he sentit mai. Jo, per acabar, voldria, així ràpidament, voldria dir que el president de la Federació Espanyola de Futbol, el senyor Villar, va arribar, crec que van ser 4 dies després de l'accident, que no estava en una reunió a la UEFA abans d'anar a la reunió de Lliga Professional de Futbol, i la Sexta ho va entrevistar a l'aeroport, no van arribar, i ja van negar de respondre, així que trobo que d'inici de Villar perquè podríem dir que és ben inepte. Molt bé, si us sembla ja tanquem el temps del programa, crec que és un tema que caldria aprofundir una miqueta més i valdria la pena que en tornéssiu a parlar. Des d'aquí ens acomiadarem amb un missatge de pau als camps de futbol i de respecte, i ens tornem a retrobar la setmana vinent. Bon dia a tothom i gràcies per seguir-nos. Esport 99.